Maria, ens has de fer un house tour del nostre nou plató. Primer de tot, aquí el súper estampa. Aquesta és una de les parets, no? Podríem dir. Sí, és una paret, evidentment, mira que rígida. Després tenim una cosa molt guai, que no podem ensenyar gaire. És una nevera on hi penjarem coses. Només us puc ensenyar la súper foto de la Maria i la Laia a l'Uino. Aquesta temporada ens podran veure els tres. Sí. Ja no És serem una només gran dos. novetat. Exacte. Serem 3. Llavors, aquí tenim caixes plenes de coses que no ensenyarem mai, bàsicament. Però el nostre super... Neon. Neon. Dani, no puc. Ah, sí. Tadam! Aquestes super tassetes moníssimes. Aquestes havien sortit a l'anterior temporada, que no sabem on està. Està allà. Després, com podeu veure, hem madurat. Ja no som aquells adolescents que no reguen les plantes i que les deixen morir. Quanta planta, no? Clar. Un got a terra de la A on? festa d'ahir a la nit, Dani. Perdó, això és meu. Això què? Que som serios ara. Bueno, i allà Ui, qui és aquell? tenim el nou integrant. Com es diu? Iker para los amigos. Jo li dic Nacho. Ah, veritat. I aquí el tenim aquí entretingut una mica amb aquesta cosa per jugar. He posat aquesta estovalla per recordar la terra, la cultura, el patrimoni. Que no s'oblidi d'on estem. M'agrada molt fer una cosa, ja veureu, veniu. I aquí... Hola als espectadors. Està sequestrat, Iker. Safregers. Bueno, a mi m'encanta fer una cosa molt divertida que és pitjar aquests botonets, mireu. Pam, pam. Oh! Pam. Aquí hi ha, mira, com uns professionals. Què més? Què més us puc explicar? Uns quadros moníssims. Ah, ojo, això divorcis portarà. Una cosa, explica'ns per què aquest plat té un pitorro aquí al costat. Té un mànec, no un pitorro, perquè un pitorro és una mica lleig. Té un mànec perquè és un plat de l'escudella de Sant Sebastià. Llavors, això és un pitorro per portar el plat, saps? Perquè com que crema... També et diré, m'han arribat que molts han trencat el pitorro abans d'arribar a casa. Tinc una pregunta. Digue'm. Què és aquella cosa que hi ha allà al darrere tapada de color taronja? La gent se preguntarà quan vegi Ho el nostre... descobrirem. Vale, molt bé. És un secret Molt bé, d'estat. un secret. Digues a la nostra audiència per què haurien de veure aquesta tercera temporada de Safreig el podcast. Perquè us ho passareu bé, perquè són bastant divertits, perquè aprendreu sobre la cultura del nostre país, que és superguai. És que tampoc és divertir-se, no? Jo crec que es partiran de riure. Tu creus? Aquesta temporada estem molt humorístics. Ja Uf, veuràs tu. Dani, és que quan vas dient això...